Amb la instal·lació multimèdia El Fòrum, culminava un projecte d'Antoni Muntades que proposava una reflexió crítica entorn del món de l'art i del gran boom que va viure als anys 80. Ens trobem en una mena de plaça o espai circular, El Fòrum, al qual s'obren un total de 7 cel·les il·luminades per colors diferents. Verd. Lila. Groc. Blau. Vermell. Gris blavós. I negre. A l'interior de les cel·les només hi ha encastades unes pantalles de televisió on es veuen sense interrupció entrevistes a personatges del món de l'art. Cadascuna de les cel·les és dedicada a un tema determinat. A la de color verd, per exemple, parlen els marxants i els galeristes. A la de color lila, els col·leccionistes. I a la de color groc, la gent dels museus. Finalment, la impressió que rep l'espectador és la d'una suma caòtica d'informacions que parlen insistentment de l'art, dels artistes, dels museus, de les col·leccions o de les galeries. Però l'art, com a tal, n'és absent. D'aquesta manera, es posa de manifest la buidor dels discursos mediàtics sobre l'art i s'actualitzen les reflexions sobre el paper de l'art i els artistes en la societat.